Bon dia o bona nit. Soc la filòloga de guàrdia, la tia del YouTube que xerra de coses sobre el català i que avui xerrarà de coses, sí, però no de coses sobre el català. Bé, tampoc és del tot cert, això. A mesura que avanci el vídeo veureu a què em refereixo. Aviam, aquest vídeo t'interessa especialment si estàs fent algun curs de l'ESO o del temible batxillerat. De fet, l'ESO també és temible. Que sapigueu que jo, els que sou a l'ESO, us admiro. Tindre entre 12 i 18 anys i matar-te a memoritzar els rius d'Espanya com si fossis un lloro, mentre bona part dels adults et considera un gra de pus de la societat, no és cosa fàcil. Ah, i aquest vídeo també t'interessa si ets profe de català. Profe de cata. Una altra espècie humana a qui jo tampoc puc deixar d'admirar. I si no fas ESO o BAT ni ets profe de català, també et recomano quedar-te. Perquè, entre altres coses, Spoiler. avui descobriré quins passos segueixo per fer cada vídeo. Vols guanyar un Samsung Galaxy S8 Plus o uns auriculars inalàmbrics JBL? Només cal que t'apuntis al concurs de TikToks filològics i ens enviïs el teu vídeo abans del 22 d'abril a tiktoksapelc@gmail.cat. Sí, penya, sí, amb la gent de l'Apel Associació de Professionals i Estudiosos en Llengua i Literatura Catalanes. i amb el Departament de Filologia Catalana de la URB hem tramat un concurs que ja m'hauria agradat a mi que es fes quan jo era a l'ESO o al BAT. En què consisteix? Doncs fàcil. Cal fer un vídeo format TikTok amb temàtica de llengua i literatura catalanes. Sempre que tracteu alguna cosa de llengua o literatura catalanes podeu fotre el que us roti. Explicar una llegenda, presentar un autor o un llibre que us mola molt, explicar un origen supercuriós d'una paraula, podeu gravar una ruta literària, podeu atrevir-vos a fer una mini entrevista a un autor, podeu explicar una curiositat dialectal, com per què a Tarragona diem tantes paraules en vi, dixar, citrill, dijú, ginoll, xiroll, o podeu explicar una norma gramatical o ortogràfica. Si algú em parla del par i parar o dels gerundis, sàpiga que jo, des d'aquí, li faré un monument. Inventeu, creeu, sigueu originals. No us talleu ni un pèl. Una de les coses que es valorarà més és que sigueu atrevits, perquè penseu que el jurat ens mirarem 50.000 milions de vídeos i no volem adormir-nos. És que si ens adormim, caca. El vídeo pot tindre un màxim de 3 autors i un mínim de 1. Esclar, això ha d'estar fet per mínim una persona. No s'acceptaran vídeos fets per fantasmes. O sigui que si t'agrada anar a la teva bola, el pots fer sol. I si el vols fer amb un col·lega, pots. I si el vols fer amb 2 col·legues, també pots. Mínim 1, màxim 3. Important, molt important. El vídeo ha de ser de, com a molt, 1 minut. Si és d'1 minut i 1 segon, ja no val. És que, Aida, 1 minut és molt poc. És poc, però és suficient. Saber comprimir un discurs perquè duri menys d'1 minut és el gran repte del concurs. Per què ens hem d'enganyar? Com fa els vídeos la filòloga de guàrdia? Com els fa? Doncs, de puta mare. La boca, Aida, la boca. Perdó. No, ara de veritat, va. Abans de res, quedi clar que segueixo, si fa no fa, el mateix procediment pels vídeos de YouTube que pels vídeos de TikTok. La gran diferència és que a uns els hi dedico moltíssim menys temps que als altres. Vegem-ho punt per punt. Primer, selecciono el tema. Per fer un vídeo has de saber de què el faràs. Sembla molt obvi, però et faries creus de la gent que es fot a treballar en un projecte sense saber ni de què anirà el projecte. Això, cal triar un tema. Segon, delimito el tema. No n'hi ha prou de dir, parlaré de Mercè Rodoreda. No, has de triar de què parlaràs concretament de Mercè Rodoreda. De per què Aloma i la plaça del Diamant són les seves obres més famoses, o de com va aconseguir que Mirall Trencat tingués tants protagonistes, o de Mercè Rodoreda també es pot parlar de la connexió que va tindre amb Armand Obiols quan van estar tancadets amb uns quants escriptors més al castell de Roissy-en-Brie. No sé si ho he dit bé del tot. Perquè allí va haver tema. De fet, el que va passar en aquell castell dona per uns quants TikToks de safreig literari català del bo. Tercer, un cop seleccionat i ben delimitat el tema, em poso a escriure el guió. És fonamental no saltar-se aquest pas. Si creus que és una bona opció passar de fer el guió, no cal ni que comencis, ja t'ho dic ara. El moment de fer el guió és el moment de crear tot el vídeo dins del teu cap. O sigui, quan acabes d'escriure'l, has de poder visualitzar-lo absolutament tot. Per tant, el guió ha d'estar tan detallat com el text d'una obra de teatre. S'hi ha de dir qui parla, quan parla, des d'on parla, quins gestos fa, des de quin pla d'estar enfocat. Tota mena de detall que vulgueu posar, poseu-lo ara o oblideu-vos-en per sempre. Sona dramàtic, però és molt real. El vídeo pot durar màxim 1 minut, així que més us val tindre-ho tot cronometrat i mil·limetrat. I això s'aconsegueix fent un bon guió, tot i que tampoc cal que us l'aprengueu de memòria de cap a peus. No, hi ha un truc que us ensenyaré d'aquí molt poquet. Paciència, que és la mare de la ciència. O això diuen. Mireu, tot el que estic dient jo ara mateix està aquí escrit. Ho he escrit tot prèviament. Fins i tot el que sembla que estigui improvisant sobre la marxa està escrit. Molt bé, doncs quan ho tinc tot escrit em poso davant de la càmera i faig això. Llegeixo una frase i la repeteixo com un lloro. Llegeixo una frase i la repeteixo com un lloro. A vegades la repeteixo un cop, a vegades 2 o a vegades 50. Depenent del dia, de com de concentrada estigui jo i del soroll que facin els veïns i els gossos dels veïns, bàsicament. O sigui, el procediment és: llegeixo la frase que tinc escrita i la recito.
Llegeixo la frase que tinc escrita i la recito. Llegeixo la següent i la torno a recitar. Llegeixo la següent i la torno a recitar. I així tota l'estona. Per quin punt anàvem? Hem fet el tercer? Quart. És l'hora de gravar. Ja us he explicat com gestiono això del guió. Però, per altra banda, cal tindre en compte un parell de coses més, que són el so i la imatge. O sigui, heu de procurar que se us vegi bé i que se us senti bé. No cal una imatge professional. No cal un so professional. Però sí que heu de mirar de tindre llum que us toqui la cara. Podeu utilitzar un llum d'escriptori mateix, per exemple. O podeu aprofitar la llum que entra per la finestra. I també val la pena pensar en el fons, que tant pot ser una paret llisa, com unes prestatgeries, com el que vosaltres vulgueu. Això va al gust del creador. I pel que fa al so, així de clar us ho dic. Si funcioneu amb un mòbil, per bo que sigui, millor que no graveu a l'exterior. Perquè se sent tot. Jo, de fet, ja veieu que no utilitzo la gran tecnologia, precisament. Faig anar el micro dels auriculars que em venen amb el mòbil i la cosa se sent prou bé. Crec. Podeu fer el mateix si voleu. I cinquè? Sí. Un cop gravat el vídeo, s'ha d'editar. Si has fet la resta de passos bé, editar ha de ser un gaudiment màxim. Quan vas refinant-ho tot i vas veient mica en mica el resultat, a mi això em flipa. Tema editors. Jo us recomano l'aplicació de mòbil CapCut, no sé com dir-n'hi. CapCut escrit CapCut, que és gratuïta, fàcil de fer servir i té un munt d'opcions. Però si coneixeu alguna altra aplicació o programa, endavant. Feu servir la que més us agradi. Quan editeu, jo només us diria que penseu en la persona que està veient el vídeo i en què vol veure. Si fiqueu 30.000 transicions embotides en menys d'un minut, poder maregeu, així que modereu-vos si teniu aquesta tendència. Però també està molt guai que apareguin lletres, sons, imatges, així que sentiu-vos lliures. Recordeu que busquem originalitat. La resta de coses que cal que tingueu en compte les trobareu a les bases del concurs, que us les deixaré enllaçadetes aquí sota a la caixeta de descripció. No sé per què he dit enllaçadetes i no enllaçades. M'ha donat per parlar en diminutiu. Jo de vosaltres aniria a veure les bases ara mateix ja. Ara mateix vull dir quan s'acabi el vídeo, no abans. Perquè és un concurs guai, molt guai, diversió assegurada. Em direu que no. I aprenentatge assegurat també. No hi ha cosa més efectiva per la memòria que fer un vídeo sobre un tema. Us ben asseguro que aquell tema s'us queda retratat al cervell per sempre més. Ves què et dic. Així que ja sabeu, la filòloga de guàrdia espera amb candeletes els vostres TikToks filològics. I els companys de la PELC i del Departament de Filologia Catalana de la URB també. Ai, i una cosa que he oblidat dir-vos. Si us voleu inspirar per triar tema, agafar idees, etc., podeu fer un cop d'ull al meu TikTok, @filòloga de guàrdia. I ja qui sou també em podeu començar a seguir. Ara sí, a reveure!